El Club Bàsquet Prat ha superat aquest cap de setmana la primera eliminatòria del play-off d'ascens a la LEP Or. Tot i la derrota d'aquest dissabte al Joan Busquets de 93-99 contra l'Algesires, els pratencs han aconseguit passar de ronda gràcies al marge de 11 punts a favor que havien assolit a l'anada. Bueno, creo que lo más positivo que podemos sacar es que hemos sabido competirlo, que hemos pasado eliminatoria, que al final es lo más importante. Sabemos que todas las eliminatorias van a ser muy difíciles y creo que es lo que más tenemos que sacar. Obviamente tenemos que mejorar muchas cosas, pero bueno, creo que era una semana difícil para nosotros con todo cómo afrontábamos el partido. Bueno, ellos han salido muy motivados y creo que lo que mejor podemos sacar, lo que más podemos sacar es habernos llevado a la eliminatoria. Bueno, emocionalment difícil, clar, però jo crec que alhora content de que l'equip hagi passat. Jo, sincerament, no he notat molta angoixa en quant al resultat de poder perdre l'eliminatòria, sinó de no érem capaços de complir les nostres normes i el que volíem fer. Igual que allà ho vam fer molt bé, avui hem estat difuminats. No aconseguíem concretar, sobretot en defensa, el que volíem fer per aturar-los. I ells han tingut molt encert, però han jugat fluid, han jugat còmodes. No els hem fet sentir incòmodes en pràcticament cap moment. En aquest segon enfrontament contra el conjunt andalús, els pratencs han aguantat l'embestida d'un Algesires molt encertat i que ha sortit amb molta intensitat física. Tot i això, els d'Albert Canyelles no s'han despenjat en el marcador i han mantingut un resultat favorable. Sí, m'imaginava un partit d'aquestes característiques. També és cert que m'imaginava dominar-lo una mica més, no? Penso que no hem fet un mal partit, però no l'hem dominat. Ells jo crec que han dominat el partit tàcticament, sabent com jugar-lo, i nosaltres hem estat una mica despistats. Però sí que és veritat, per fer justícia, que la nostra situació és la que és. Dues baixes d'última hora, el Rubén, que avui per sort ha pogut jugar amb nosaltres, però que no està, saps, del tot integrat amb coses que entrenem durant la setmana, llavors no és gens fàcil. Bueno, no nos esperábamos que tuvieran tantísimo acierto. Creo que, bueno, obviamente hemos tenido desajustes o no hemos sabido cómo pararles en ciertas situaciones, pero bueno, creo que las dos partes han ido con 50 puntos y creo que muchos de ellos han sido tiros de mucho coraje y de mucho nivel, y creo que eso es probablemente lo que nos esperábamos. Sí, esa energía, pero no esa cantidad de acierto, ¿no? Amb aquesta classificació, el Club Bàsquet Prat passa a la segona de les tres fases del play-off d'ascens contra l'Albacete, on el partit d'anada serà fora de casa la setmana que ve i la tornada serà el cap de setmana següent al Joan Busquets. Bueno, doncs hem de tenir una mica més de, el que et dic, no?, consistència, que la vam tenir a Algeciras i que avui l'hem perdut, doncs sobretot a fora de casa hem de ser consistents. No ens podem tornar a ficar 99 punts i no només això, sinó respectar molt bé les normes, refer els nostres bàsics, i amb això jo crec que farem un bon partit a Albacete. Tot plegat en una jornada molt emotiva on els membres del club han fet un sentit reconeixement de suport al capità de l'equip, Quim Salvans, que a la darrera jornada va patir una desafortunada caiguda i es va trencar el lligament creuat del genoll esquerre.